Bona tarda. Últims dies de recollida de signatures per a la ILP de prestació d'ingressos mínims. Comissions Obreres ha instal·lat una parada al Raval de Montserrat davant del Mercat de la Independència. Us donem més detalls de seguida abans del sumari. Terrassa se situa a només 400 habitants de ser la tercera ciutat de Catalunya, segons dades de l'IDESCAT. És la xifra que la separa de Badalona, ciutat a la qual en els darrers anys ha guanyat terreny. El Banc de Sang de Terrassa sortejarà un sopar romàntic als donants per Sant Valentí. Els responsables del Banc de Sang i Teixits volen mantenir els nivells de reserva de sang, que ara mateix és de 10 dies. Cada vegada hi ha més persones que trien elaborar-se la disfressa per la festa de Carnestoltes. Segons responsables de les botigues especialitzades, s'hi inverteix entre 30 i 40 euros per persona. Comissions Obreres també està recollint signatures per a la ILP de prestació d'ingressos mínims. El 5 de febrer és la data límit per arribar al mig milió. Xifra mínima necessària perquè el Congrés dels Diputats l'accepti a tràmit. La llei proposa una ajuda de 426 euros mensuals per a les famílies sense recursos. Comissions Obreres ha instal·lat aquest dijous una parada al Raval de Montserrat davant del Mercat de la Independència. El sindicat ha recollit signatures per la iniciativa legislativa popular que demana la prestació d'ingressos mínims. Aquesta ILP estableix una prestació econòmica vinculada a la seguretat social que asseguri recursos mínims a les famílies en situació d'emergència social i tindrien accés a aquelles persones amb edats compreses entre 18 i 65 anys amb ingressos inferiors a 486 euros al mes. L'ajuda mensual de la prestació seria de 426 euros. Bé, bueno, demano una cosa molt simple, que és que tothom tingui uns recursos mínims, que és una cosa que en aquest moment no està ni molt menys assegurada. Per exemple, si un està sense feina, pot ser que tingui unes prestacions d'atur, però quan s'acaben, encara que tinguis voluntat de treballar, doncs et quedes més, per, per de l'expressió, més penjat com per No? Per a comissions obreres, les ajudes actuals són insuficients en una situació que qualifiquen d'emergència social i en la qual moltes persones ja no tenen ni el subsidi d'atur. Pot tenir dret a alguns subsidis de, de desocupació, a rendes mínimes, però aquestes duren un determinat temps, els requisits són molt estrictes, i llavors, eh, quan això s'acaba, s'ha de garantir alguna, alguna fórmula. No? La prestació de 426 euros que demana la ILP seria complementària amb la renda garantida de ciutadania, que està pendent de debatre's al Parlament de Catalunya. Les dues ajudes assumarien un total de 664 euros mensuals per a les famílies amb més problemes. La recollida de signatures s'acaba el 5 de febrer i en són necessàries mig milió. Comissions Obreres confia que es passarà el tall i portar-la al Congrés dels Diputats. Precisament el sindicat Comissions Obreres ha reclamat més inversió en educació i la construcció de més equipaments. Posa com a exemple la situació de Barberà del Vallès. Amb més de 32.000 habitants, compta només amb dos instituts, Can Planes i la Romànica, insuficients per absorbir el pic demogràfic a l'etapa de secundària. Comissions Obreres denuncia manca de planificació en la matrícula escolar i d'inversió en equipaments al Vallès Occidental. Posa com a exemple la situació de Barberà, amb més de 32.000 habitants, compta només amb dos instituts, Can Planes i la Romànica, insuficients per absorbir el pic demogràfic a l'etapa de secundària. Precisament, el Departament d'Ensenyament té previst traslladar al proper curs dos grups d'ESO a l'escola de primària a Elisabadia perquè no hi caben en les instal·lacions actuals. A més, el sindicat critica l'estat de Can Planes. El centre compta amb un projecte de reforma integral des del 2010 que no s'ha dut a terme. Recorda que el 2011 l'Ajuntament va cedir a la Generalitat els terrenys per a la construcció d'un tercer institut, una reclamació històrica al municipi. El departament opta per no construir ni rehabilitar equipaments, com aquest que tenim aquí, sinó per anar fent bolets, que diem nosaltres els professors així una mica col·loquialment, que són pedaços, que són, són pagats, que no solucionaran el problema. Des de comissions tenim molt clar que la solució és tenir equipaments dignes i que, en tot cas, quan baixi la demografia podem aprofitar per baixar les ràtios i donar una oferta i una qualitat educativa millor. És una qüestió de voluntat política, és una qüestió de, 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 de creure de que, de que això és una peça bàsica, com nosaltres ho creiem, l'educació i l'ensenyament és una peça bàsica de la, nostra, de la nostra societat, de la societat catalana, i ara mateix el govern, ni el govern que n'hi ha a la Generalitat, no té aquesta prioritat. Comissions alerta que aquesta problemàtica es dona a diverses localitats de la comarca. Han comptabilitzat una cinquantena de seccions traslladades a primària i en molts molts altres casos, la utilització de barracons. Per aquest motiu reclamen al govern català més recursos en educació i solucionar les problemàtiques més greus. Terrassa està només a 400 habitants per ser la, ci... la tercera ciutat de Catalunya. És la xifra que la separa de Badalona, a qui en els darrers anys ha anat guanyant terreny. Terrassa tenia ara fa tot just un any 215.214 habitants, estabilitzant la població després d'una petita caiguda durant la crisi. A 1 de gener de 2015, ara fa un any, Terrassa seguia sent la quarta ciutat de Catalunya, però per poc no es va situar en tercera posició. Així ho reflecteixen les últimes dades actualitzades del padró municipal que facilita l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT. Terrassa va superar el 2012 la barrera dels 215.000 habitants, després de dècades de continu augment, i a partir de llavors ha tingut alts i baixos, però sempre per sobre d'aquests 215.000. En aquests anys, Terrassa ha guanyat terreny a Badalona i ara és a només 400 habitants de l'encara tercera ciutat de Catalunya. De fet, Badalona ha patit una davallada significativa de població des de fa 4 anys en el punt àlgid de la crisi econòmica quan va arribar al seu màxim històric, amb 221.000 habitants. Des de llavors ha perdut 5.000 habitants, mentre que Terrassa ha aconseguit estabilitzar la seva població al voltant dels 216.000. A Terrassa hi ha una altra tendència que s'ha invertit els últims anys. El grup de població que ha nascut a l'estranger, que feia anys que creixia, des del 2010 està disminuint. Aquell any hi havia 33.143 persones nascudes a l'estranger i a principis del 2015 aniran 1.200 menys. Una evolució similar passa entre les persones nascudes a la resta de l'estat fora de Catalunya. Això pot indicar que la crisi ha fet tornar al seu lloc d'origen molta gent que va venir a Terrassa buscant oportunitats. L'oficina central de Correus de Terrassa serà remodelada. La idea és fer-la més oberta i amb expositors a l'abast dels ciutadans. Els treballs començaran aviat i duraran unes setmanes. L'oficina central de Correus de Terrassa, situada a la plaça mossèn Jacint Verdaguer, número 16, serà remodelada. És una de les 12 oficines que arreu de Catalunya es reestructuraran. Segons els responsables de la companyia, l'objectiu és aconseguir un nou concepte d'oficina que sigui oberta i amb expositors a l'abast de la ciutadania i, en la mesura del possible, eliminar els tradicionals mostradors. Les obres s'iniciaran en els propers dies i es compatibilitzaran normalitzaran amb el funcionament ordinari del servei. Es preveu que els treballs s'executin en unes setmanes. S'acosta el 14 de febrer i el banc de sants i teixits de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa ho torna a celebrar per desè any consecutiu. Com ja va ser habitual, tots els donants que passin per les seves dependències fins l'11 de febrer podran optar al sorteig d'un sopar romàntic per a dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional. El guanyador es coneixerà el dia següent, divendres 12, i se li farà entrega del regal perquè el pugui gaudir el dia de Sant Valentí, que enguany cau en diumenge. Aquesta és la segona campanya de l'any immediatament després de la Marató 2.0. Els responsables del banc de sang i teixits volen mantenir els nivells de reserva i aquesta és, diuen, la manera d'incentivar la donació. Ara mateix hi ha reserva de sang per 10 dies, però no es vol abaixar la guàrdia i es recorda la necessitat de donar sang poden ser donants totes les persones majors de 18 anys i que pesin més de 50 quilos. Les persones interessades en donar sant ho poden fer al Banc de Sant de Mútua de 9 a 8 del vespre. Per als donants, l'aparcament i l'autobús són gratuïts. Comencem els esports parlant del Terrassa, que en el seu intent per revertir la dinàmica negativa de derrotes, l'equip continua a se i ha tancat dos fitxatges més en aquest últim dia del mercat d'hivern. I ja en van nou en les dues darreres setmanes. Un d'ells és Marc Burgos, migcampista de caire defensiu de 25 anys, que aquesta temporada estava jugant al Granollers. Amb anterioritat va militar el Sabadell B. L'últim nom que s'ha donat a conèixer és el del davanter de 24 anys, Rafael Pérez Cavaleiro, que la temporada passada va defensar la samarreta del Cornellà. El jugador gallec estava a prova aquests dies amb José Luis Duque. Per contra, el Terrassa ha comunicat tres baixes, són les del davanter Aron Bueno, el migcampista Miqui Martínez i el defensa Uri Serra, que s'afegeixen els porters Pau i Barragan i el defensa Eric. A més, Adri Peña, que havia de jugar al Terrassa Futbol Club 1906 amb Manu Jiménez, ha estat cedit finalment al Sant Feliuenc. Duque, doncs, compta amb un total de 21, 21 fitxes per afrontar el que queda de competició. I a la primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 continua perdent posicions a la classificació. Ja ocupa el 13è lloc després d'encaixar una nova derrota. Va ser diumenge en caure per 3 a 1 contra l'Igualada. I ja són 8 jornades sense conèixer la victòria amb un balanç de 4 empats i 4 derrotes. El conjunt de Toni Rodríguez va estar molt ben posicionat al camp, però un gol de Joni a la mitja hora de joc va trencar els esquemes dels agarens. Després arribaria la lesió de muntada, que va haver d'abandonar el terreny de joc abans del descans. L'Igualada va marcar el segon gol als 8 minuts de la represa, però Lolo va retallar distàncies per al Terrassa 1906 i tot semblava indicar que hi havia opcions d'almenys sumar un punt. El 3-1 de Fran, en el minut 72, va sentenciar el partit. La propera jornada els agarens reben el Coer, el Catllar. Una bona oportunitat per retrobar-se amb la victòria. A la segona catalana no van anar millor les coses per als equips agarens que van signar tres derrotes. El Sant Cristóbal va perdre per 4-2 amb el Sabadell Nord. El Camparellada va caure a casa per 0-4 amb el Can Rull, mentre que el Sant Lorenzo no va poder amb el líder, el Sant Quirze. El conjunt que dirigeix Antonio Jesús Rueda, Betis, va sortir derrotat per 1-2 en un partit que se li va posar coll amunt al quart d'hora de joc. Un mal refús de la defensa garenca va permetre a Pesquí fer el primer gol visitant. Tot i intentar-ho, el San Lorenzo es va mostrar molt innocent en atac i el Sant Quirze ho va aprofitar per fer el segon abans del descans. Va ser en un contracop en què Mauri va ser molt més hàbil que la defensa local. El San Lorenzo va millorar la seva imatge a la represa i Uri va retallar distàncies però no va poder remuntar a aquest marcador advers. Els de Betis són uns nens ara amb 23 punts un menys que el Sant Cristóbal. El Camp Parellada ocupa llocs de descens amb només 17 punts. I a la Lliga Nacional Juvenil, segona victòria consecutiva per a la Unió de Futbol Base Java, i Terrassa, que dissabte va superar per la mínima el mercantil. El conjunt de Rafa Bermejo va ser molt superior als sabadellencs, però no va estar encertat en la definició de cara porteria, a porteria, arribant-se amb empat a 0 al descans. No va ser fins al segon temps quan els agarens van aconseguir batre el porter Adrià. En una bona combinació, Enric Vega va fer l'únic gol del partit en el minut 75. Amb aquest triomf, el Javac puja fins a la cinquena posició amb els mateixos 36 punts que el quart, el club esportiu Sabadell. Un pas important doncs, per als de Bermejo de cara a assolir l'ascens de categoria a la divisió d'honor. L'Espanyol B serà el seu proper rival. I èxit de participació a la tercera edició de la cursa Canicros Terrassa que es va disputar ahir a Can Bombilà, bueno, diumenge, volíem dir. 200 gossos i els seus respectius amos hi van perdre pan en una prova que va tenir un ampli ventall de modalitats, com el vincajorin o una caminada més popular. 200 gossos i els seus respectius amos han donat cita aquest dissabte a Can Bonvilar. En la tercera cursa, Canicoros Terrassa, una xifra que ha anat creixent edició rere edició. Aquest cop el Canicoros ha pogut tornar a la seva ubicació habitual. L'any passat no es va disputar Torremònica com a conseqüència de les fortes ventades. Com a record, l'organització ha editat uns trofeus especials per als guanyadors. Llavors, clar, el bosc ha canviat molt, van caure molts arbres i vam fer el nostre petit homenatge als trofeus d'aquest any. Eh, són fets amb, amb, amb arbres caiguts de, de les ventades de l'any passat. I el guanyador ha estat Javier Torres, del Gos Esport Catalunya, que ha completat el recorregut de 8 km i mig en 29 minuts. Torres valora d'una manera molt especial aquesta disciplina en què corredor i gos, units per una corda, formen un equip. És un esport que per gossos és molt actiu, aconsegueixes cansar-los, i a part el vincle que agafes amb el gos és, és una passada superbo perquè el canses, fa una cosa que a ell li agrada molt. A tu t'agrada córrer, ho juntes tot i és, és perfecte. Però és un esport que tothom que tingui un gos actiu, li, el convido a que, que vingui a provar-ho. El canicros és un esport que es practica en la temporada d'hivern, perquè els gossos no els convé exigir-los físicament en temperatures superiors als 20 graus. Per això la sortida s'ha fet ben d'hora, a quarts de 10 del matí. La preparació, com en tot esport, és essencial, amb l'afegit que és obligatori fer-lo en parella. Entrenar el gos, bueno, entrenem, entrena com nosaltres tota la setmana. L'única cosa que tenim en compte és que no hem de forçar mai el gos, que arribi a estar massa cansat a final d'un entrenament. El Canicros Terrassa forma part del calendari de la Lliga Catalana d'aquest esport. A més, també s'ha disputat la modalitat de bike joring, en què el gos tira d'una bicicleta o d'un patí, i una tercera per als més tranquils, consistent en una senzilla passejada. S'apropa el Carnestoltes i ja ha començat el compte enrere per triar una disfressa. Des de les botigues especialitzades apunten que la tendència actual és fer-se un mateix la disfressa. Els que opten per aquesta opció inverteixen temps, imaginació i diners. Cada vegada hi ha més persones que trien elaborar-se la seva pròpia disfressa de cara a la festa de carnestoltes d'aquest cap de setmana. A més, a banda de la imaginació i el temps, s'inverteix una mitjana d'entre 30 i 40 euros per persona. Aquest és el perfil majoritari que freqüenta les botigues especialitzades i que aquest any han hagut de planificar més aquesta tradició en avançar-se la festa una setmana en el calendari. La gent cada vegada més, eh? Eh, és que tenen molta imaginació, amb, amb retalls de roba, retalls de goma eva, papers, cartolines, es fan disfresses, bestial, no, eh? Que els hi donem una miqueta de guia, de vegades et pregunten, vull fer-me, jo què sé, de pingüino, vull dir, si fem una miqueta d'esbós i s'espavilen, però s'espavilen i, i amb ganes, eh? Quan ho no fan bé. Eh, bueno, aquí dalt, per exemple, hi ha mostres, ja fem maquetes petites, la gent els fa la foto, i se'ls se confecciona. Cada any tenim, hi ha algun model que diuen aquest model no el tenim. Ràpidament fem un esbós, fem una maqueta petita i ells s'espavilen i ho i se fan. Eh? Entre les disfresses més sol·licitades aquest any destaquen les de la pel·lícula Star Wars amb les seves espases làser amb mides i models per a totes les edats. També s'han demanat molt els vestits de guerreres i heroïnes, tot i mantenir els de princeses de reines escandinaves els minions i els més que tradicionals pallassos, cowboys i pistolers, repeteixen en el rànquing d'aquest any. De disfresses confeccionades n'hi ha a partir dels 18 euros i fins als 60, tot i que les més demanades costen entre els 20 i els 30 euros. Pel que fa als complements, n'hi ha des d'uns senzills de pallasso fins a elaborades màscares, perruques, barrets i caretes tot combinat amb un bon maquillatge, un dels articles que millor complementa qualsevol disfressa. A Calgusi, amb més de 20 anys d'experiència en el sector, disposa d'una àmplia exposició de disfresses i material per a confeccionar-les, amb més de 1.500 referències d'articles de festa, aniversaris i papereria que es poden trobar durant tot l'any. Doncs amb aquesta notícia sobre el Carnestoltes ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al digital.cat i també a través de les xarxes socials. I a partir de les 8 del vespre tindreu l'informatiu nit amb Francesc Novell. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que passeu una feliç tarda.